Estem explicant-li a Miss Dorothy Salmon, que és l'esposa de l'exprimer ministre escocès, quin és el model de comerç i d'economia que tenim a Barcelona. I llavors, a través que ella vegi quin és aquest model, el comparem amb el d'Edimburg, amb el d'Escòcia, i estem veient la riquesa del comerç d'aquesta ciutat i com convé preservar-lo. She came from Scotland, but now he's visiting us because he has the summers here in Castelldefels. Yes, okay. You enjoy the weather. That's because she speaks Catalan very well. Also. Okay. Yes. En aquest país, últimament, hi ha molt de xoriço. Molt. Massa. Entenc, eh? Sí, però aquest és del bo, l'altre no, eh? Nosaltres, a més del model comercial de Barcelona, Miss Dorothy, defensem un teixit cultural que sigui molt transversal, que arribi a tothom, en què la música, la cultura, l'esport, que és molt important, doncs arribi a tota la gent del barri. De fet, fins i tot el govern central, la música sembla que se la vulgui carregar de les escoles, oi? Estem amb Miss Dorothy Salmon, que és l'esposa de l'exprimer ministre d'Escòcia, el senyor Alex Salmon. Aquests petits locals que costen tant de tirar endavant i que fan que vostès segurament es llevin molt aviat i vagin a dormir tard, però que representen l'economia de les famílies. Per això és important mantenir aquest comerç de proximitat i no fixar-se tant en els comerços pels turistes, que sembla que és l'única obsessió de l'Ajuntament que tenim ara. Doncs li estem mostrant a Miss Dorothy Salmon, que és l'esposa de l'exprimer ministre d'Escòcia, el que és el model comercial de Barcelona i com aquests petits comerços, aquests petits tallers, tiren endavant moltes vegades les economies de les famílies i que per tant convé cuidar-los. Veu també, a part del comerç, tenim escoles, com hem vist abans d'anglès, i centres que fan psicologia. Estem amb Miss Dorothy Salmon, és la dona de l'exprimer ministre d'Escòcia. Li estem exposant la vitalitat del comerç i de tot el que és la vida social i cultural de Barcelona, per preservar-ho com a un patrimoni de la ciutat. I ara li estem mostrant el que és el model comercial de la ciutat, l'empenta aquesta cultural. És diferent, oi? Exacte, i que no ho podem deixar perdre, això. Si fem tots els horaris pels turistes, si fem tot com si fos pel turisme, tot això se'ns en va en orris, ho hem de defensar. Bueno, estem amb Miss Dorothy Salmon, que és l'esposa de l'exprimer ministre escocès. Li estem mostrant el que és el batec del comerç de Barcelona, com un model que volem preservar i que volem que segueixi endavant tot el que puguem. Perquè tot això arriba a eleva l'interès de la gent que ve de fora i és molt positiu. Fer caliu, el que diem nosaltres és fer caliu, fer barris. Perquè això, fer caliu vol dir que això afecta molt a l'economia de les famílies, a la relació entre les persones, fa que la gent pugui anar pel carrer més tranquil·la perquè hi ha botigues obertes, perquè pot accedir a tots els productes, i això és el que defensem. Intentarem que continuï en la mesura del possible dels municipals. Estupendo. Moltes gràcies. Gràcies, que vagi bé. Adéu. Perquè a Barcelona això té molta empenta, però a Edimburg no, i llavors l'hem volgut ensenyar, i a més així aprofitem per explicar-los que defensem aquest petit comerç i que volem que sigui el model que segueixi funcionant. Perfecte, molt bé. Molt bé. Una de les nostres propostes és que la Guàrdia Urbana estigui molt més al carrer i ens agrada molt veure'ls aquí, i aprofitar per saludar-los perquè m'ha demanat ella qui són aquestes que van uniformar. Són la policia que és de Barcelona. Ens vam reunir amb gent del vostre cos per millorar les vostres condicions. Molt bé. Moltes gràcies. Molt de gust. A vosaltres. Que vagi bé. Un plaer. Per exposar-li quin és el batec del comerç de la ciutat, i com d'important és preservar totes aquestes botigues i que les famílies tinguin una activitat econòmica per fer. Perquè gràcies a això hi ha moltes famílies que tiren endavant, i a vegades no se'ls ajuda prou. Per això volem que l'Ajuntament se'n recordi més d'ells. Miss Dorothy, avui hem vingut a Sants a conèixer el model comercial barceloní. Què li ha semblat? Doncs que és nosaltres això a Escòcia no ho tenim i crec que és un valor molt positiu i que s'ha de mantenir. Seguir endavant amb això. És un model de comerç que és el patrimoni de la ciutat, per això el defensem.